Per aclarir un poc més aquest mecanisme que fa orientar els nuclis dels àtoms en un camp magnètic i dona peu a les anàlisis per resonància magnètica nuclear, anem a veure una simulació excel·lent d'un institut danès de recerca en resonància magnètica, l'adreça del qual està aquí. És una simulació que mostra aquest procediment equivalent, simplificat naturalment, amb una brúixola. Una brúixola és la terrestre orientada segons el camp magnètic, talment així. Si la sometem, com en la resonància magnètica nuclear, a un camp magnètic fortet, la brúixola naturalment s'orienta cap en el camp, per exemple així. Oscil·la de la mateixa manera que oscil·la una baldufa quan gira dins el camp gravitatori de la Terra, d'una manera francament semblant, anàloga, fins que s'orienta completament el seu pol nord cap al sud de la Terra, el seu pol sud cap al nord. Si ara li acostam un segon, una radiofreqüència, un segon camp magnètic més fluix, amb una direcció del camp perpendicular a la primera, com és això d'aquí, naturalment la brúixola se'n dona compte. Si el fem oscil·lar se'n donarà més compte. La gràcia d'aquesta oscil·lació és que si la sincronitzem amb una freqüència correcta en les oscil·lacions de la brúixola, aquest moviment té molt més efecte. Això té importància en els conceptes de resonància magnètica perquè la freqüència del camp, aquest secundària, transversal, és vital, és necessari per poder caracteritzar quins són els nuclis que responen a aquest camp. És a dir, aquesta oscil·lació del camp transversal s'ha de fer en la freqüència corresponent, adequada, perquè els nuclis responguin a ell. No tots els nuclis responen igual. Clar, controlant la freqüència i mirant quins nuclis responen, sabem en quin nucli estan tractant i per tant es pot fer l'anàlisi o la fotografia axial que interessa. Aquesta simulació permet que aquest moviment del camp transversal s'automatitzi, ho farem així, tenint una freqüència la que ens agrada més a nosaltres, o no, la que ens agrada més a nosaltres no, la que correspongui per obtenir un efecte. Per exemple, aquesta té un efecte bastant perceptible sobre la brúixola. Més o manco és la que li correspon, potser podria ser un pèl més petita, millor així. De fet, a dins una anàlisi per resonància no es fa amb un imant, es fa amb una bobina amb corrent que passa alternativament per produir un camp magnètic variable. Això també se pot fer en aquesta simulació, picant aquí a coil, i tot així s'efecta d'una manera molt semblant, esquemàtic, naturalment, que es produeix sobre el nucli que oscil·la sincrònicament en aquest camp transversal que s'ha produït. Al final de l'anàlisi per resonàncies interrompre aquest camp magnètic transversal i el temps que es torba en tornar la brúixola a la seva posició original orientada dins el camp magnètic fort, l'emissió de radiació electromagnètica que es fa en aquest moment és detectada, realment és detectada per aquesta mateixa bobina que se desconnecta per allò servir com receptor, i aquesta mesura que es fa de la radiació que emeten els nuclis que tornen a la seva posició original és la que indica de quin nucli es tracta. Ara interrompen la bobina, el corrent de la bobina. Així. I a poc l'imant tornarà a la posició original. El camp magnètic que se genera amb aquestes oscil·lacions, se detecta, se registra i serveix per confeccionar la fotografia o per detectar els nuclis que responen a aquesta excitació magnètica.